El Felmar Balomanó La Roca va sumar dissabte la segona derrota consecutiva, caient davant l'Embol Mislata per 25-28. Les de Ramon Plans van dominar els primers 30 minuts, però una segona part molt erràtica les va condemnar. La valoració del partit és que hi ha hagut dues parts ben diferenciades. La primera part, nosaltres hem anat per davant pràcticament tota la primera part, amb una diferència, arribant a una diferència d'un gol, on hem estat molt més posades, hem estat defensivament bastant sòlides, malgrat que hem rebut bastants gols, hem estat bastant sòlides. I a la segona part ens hem començat a tenir problemes amb atac, no sabíem com sortir-ne, hem anat molt a la guerra personal en les accions, no hem aconseguit jugar col·lectivament com toca, i això després s'han fallat llançaments i s'ha vist reflectit en el resultat. Durant el primer temps va ser el conjunt roquerol el que va portar la iniciativa al marcador. Això sí, amb rendes molt curtes, de dos gols com a màxim. La defensa de les de Plans va funcionar i Esther Torregrossa, una vegada més, va ser el referent ofensiu de l'equip, que va arribar al descans, un gol per sobre, 15-14. A la represa, les vallesanes van saber conservar l'avantatge i arribarien a guanyar de dos gols, però un parcial de 0-4 de les valencianes va començar a decantar el partit. El Felmar va baixar en defensa i es va encallar en atac, fet que va aprofitar el Mislata per conservar una renda de 3 gols fins a la botzina final. Jo crec que hem començat molt bé, amb moltes ganes. Teníem, això dic, moltes ganes de guanyar el partit, molt concentrades, i a la segona part ens ha anat una mica... Hem fallat molt... Hem canviat la defensa a veure si podíem aquí donar un plus, però no ha sigut possible. Amb aquesta derrota, el conjunt roquerol segueix 12 amb només 3 punts, després d'haver sumat una victòria, 5 derrotes i un empat en les 7 jornades disputades. La propera, les de Ramon Plans, visitaran la pista de l'Or Gràcia.